És el primer any que participem, s'ha fet aquí a la casa, aquesta casa fa 4 mesos que el restaurant està obert i tal. Vam pensar de treballar amb foie, al principi es va parlar d'una persona, vam començar a parlar, després vam dir que treballaríem amb el foie cadascú que treballava a casa seva, i jo crec que és millor, perquè així la gent provarà diferents cases que produeixen foie, no? Així com Giroànec i Collvet, no? Que són les dues cases que ens subministren foie, no? Vam estar fent una cata l'altre dia per veure quins vins i quins caves posàvem. Aquí portem una selecció de vins i caves, d'acord, perquè proveu. Després, els diferents restaurants també han fet el mateix, han agafat diferents ampolles, diferents caves i tal, per lo que és el tema del marinar del foie. Els diferents vins que tenen. I es fa el menú maridat, d'acord? I es fa alguna suggeriment. I es fan suggeriments. Ho fem una mica lliure, no? Fem suggeriments, un menú, maridats amb vins, maridats amb els caves, tot amb l'estil de cada casa. Hem fet un ventall. El que estem fent a l'hivern és això, no? És primer posar en valor productes que tenim a casa, segon posar en valor el territori i tercer posar en valor la nostra cuina. I aquests dies parlant amb algun client del restaurant me deien però és que un menú en foie poder és molt fort, molt carregós, perquè tal. Llavors ja hem reduït les quantitats de foie, vull dir que està tot pensat perquè es pugui disfrutar perquè no explotis de foie. d'un menú de foie. Que no sigui tres plats amb el medalló. Amb taco de foie de 100 amb grams. diferents coccions o diferents elaboracions perquè... Els que els agrada el foie, el fetge gras, que això també ens ho haurem de plantejar algun dia. Fetge gras. Fetge gras o foie, no? La terminologia. Perquè també ens posem... Hem de marcar un altre. Ens emplenem la boca de prendre el territori i tal, i després li diguem foie, no? Li diguem foie com diuen els dels costats dels francesos. Però potser haurem de començar, apoyats amb vosaltres, que al fi al cap sou també els que esteu, de començar a dir les coses pel seu nom i dir que fetge gras, que és com ja... Se posa fetge gras i dificultem. Com en diu. Però és que inclús posem fetge gras a la carta i no es ven tan bé com quan poses foie, és que és això. Si la gent veu gras... L'hivern estem aquí, jo crec que això és important. Bueno, donem per inaugurat les jornades que duran tot el mes d'octubre i farem uns tastets en foie que el Jordi ens ha preparat i el grup, tant de Collver com de Giroànec, tastarem el fetge gras.